que els nostres contes, els nostres mites, venen també de contes molt antics que ja se contaven en l'antiga Grècia. De fet, en l'antiga Grècia hi havia un heroi que li diuen Orfeu, que va ser un dels argonautes, una colla d'herois que anaven a buscar el velló d'or. Això us ho explicarem un altre dia. El cas és que Orfeu era tan valent que sense ningú espasa ni ningú gabinet se va atrevir a anar fins a l'inframont, al món dels morts. Quan se va atrevir a anar allí, se va col·locar davant de Caront, que era el barquer que creuava la llacuna del pas del món dels vius al món dels morts, i com Caront no volia deixar-lo passar perquè no portava ninguna moneda, de fet, alguns morts els enterren en alguna moneda per a poder fer eixe pas, doncs com este no portava cap moneda, li va dir, doncs ara veuràs com em deixes passar. I va fer unes escaletes, Dani, amb la... La, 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 la. I només amb això el va deixar encantat. I aquí el va transportar a la seva barca fins a la porta de l'inframont. I allí estava, sabeu què? El Cancerbel, que era una bèstia enorme, un gos amb tres caps i com a cua tenia una serp i el llom tot ple de serps. I ell va traure la seva lira i va fer unes notetes i el va deixar encantat i aquí li va obrir la porta i el va deixar passar fins al regne d'Hades. I no sols això, sinó que va entrar i després va tornar a eixir en una prova d'amor verdader molt important. I això té molt a veure amb la història que jo ara us contaré, que sí que és valenciana, que és la d'un dolçainer i un tabaleter, això ho conegueu, no?, que anaren a l'Indian també. I diu així, diu que hi havia un estiu, que hi havia un dolçainer i un tabaleter que passaven tanta fam que aquell estiu no hi havia manera de trobar ninguna festa que encara no s'haguera celebrat. I quan arribaven a algun poble o a alguna ciutat, ja s'havien fet els pas dobles, les cercaviles, els passacarrers, les processons, total, que com no tenien res que donar-se a la panxa ni podien guanyar-se el jornal, passaven més fam que les rates. Un matí, que anaven buscant un altre poble on fer la festa, va dir el dolçainer, no se li ocorria altra cosa que dir, si no fora a mirar, fins i tot a l'infern aniria a tocar. I en això, que a l'instant, veien vindre per davant del camí un tiet tot ben vestit, elegant, tot mudat, en un traje que seria d'Armani o de Hugo Boss. I perquè diuen que quan el dimoni el crides té bé tot ben vestidet. Quan desapareix, porta banyes, la forca i cua i tot, però quan el crides ve tot elegant. Total, que el dimoni se'ls va plantar davant d'ells i els va dir que no vindríeu al meu poble a tocar? I aquells li contestaren això, precisament és el que estem buscant, algun lloc on anar a tocar. Ale, doncs vingueu darrere de mi. Començaren a caminar, aquell dia era un dia preciós, que hi havia un cel blau per sostre, amb un sol que ho il·luminava tot, les voretes del camí plenes de matetes de romaní, de farigola, una oloreta més bona. Tot el que quan ja portaven un ratet caminant, el dolçainer se queda mirant el tabaletet i diu, no hem parlat de com això ho cobrarem. I s'encaren aquell tiet i li diuen, escolta, això com ho paga? Va ser dir això? I aquell es girà, tot enfurismat, els ulls li serien ferrojos, desprenien espornetes de foc i els va dir, desconfiats, que com pagui jo això? Amb una moneda d'or tindreu prou? I el dolçainer i el tabaleter, que no havien vist una moneda d'or en la vida, digueren, sí, sí, clar, amb una moneda d'or tindreu prou, per supost. Així que, des d'aquell moment, el dia va canviar i ja no estava el cel blau, començava a omplir-se tot de núvols, d'aquells de tronar i fer-se el cel negre. I el camí que havia sigut tan bonic començava a fer-se tot costerut cap amunt i ple de pols per terra. I va fer un camí ben dur, camí de paciència. El cas és que al cap d'un bon rato de caminar, que ja estaven cansats, al cap d'un bon rato de caminar, arribaren a una vall, baixaren cap avall i enmig de la boira hi havia allí un poble tot ple de casetes ben estranyes, menudetes. Un poble ben diferent dels que coneguem perquè no tenia església ni campanar, encara que sí que tenia ajuntament. En arribar a la plaça el dimoni se va formar per una porteta, va pujar dalt de l'ajuntament, se va sumar per el balcó i va fer tres palmades. Feu tres palmades? I va dir que comença la festa. El tabaleter comença a repicar el tabal. Pram, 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 pram,
vila, perquè de seguida les baquetes màgicament es quedaren encantades i només pogué tocar el ritme de processó. Por plom, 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 por plom, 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 plom. I el dolçainer que volia tocar una cançó bonica com aquella de La manta al coll, la sabeu vosaltres? Sí, sí, la sol, no la sabeu? Si te la sabeu, ho sentim moltes vegades, no? La manta al coll, el cabasset, no? No podia tocar això, només llegien que melodies de processó. Aquell dia estigueren tot el dia tocant per aquell poble amb aquella marxa fúnebre de les processons. I l'endemà també, i el tercer dia també, durant tres dies només feien que tocar i tocar i tocar de la manera més avorrida que ho havien fet mai, perquè en aquell poble no hi havia ningú. No s'assomava ningú al carrer, només per les finestrons de les cases s'obrien una micoteta i intuïes alguna presència d'uns ullets ben fondos en una cara blancusa i xupladeta i el nas llarguerut. No s'assomava ni una ànima pel carrer. El cas és que el tercer dia, quan estaven cansats de tocar, vegeren vindre pels afores del poble algú que sembla que el coneixien. I el tabaleter li digui al dolçainer: escolta, aquell no és Andreu, el teu cosí? I quan va estar per al seu costat, el dolçainer li digui: ja, Andreu, tu què fas així? I aquí va dir: no ho sé, acaba d'arribar. I va seguir caminant i se'n va anar per un cantó. Al cap d'uns minuts arribaren a la plaça i allà estava el dimoni altra volta dalt del balcó i tornava a pegar tres palmades. I va dir: la festa s'ha acabat. I al moment s'ha obrit la porteta de l'Ajuntament. I des de dins d'un passadís ben estret el dimoni els cridava: vingau, vingau a cobrar. I ells entraren cap a dins, cagaeix de por. El dolçainer, la dolçaina guardar, el tabaleter en el tabal a l'esquena. No sabien si caminar espaiet o de pressa. De seguida s'ha obrit una altra porta. Hi havia una escala de cargol, tota fosca, i començaren a baixar cap avall, cap avall, cap avall, que quasi no veien els escalons. I quan ja portaven un rato baixant, que ells els feia la sensació de que portaven una hora baixant d'aquella escala, però eren res, uns minutets, se va obrir una porta, i tot s'il·luminà com un caliu. Aquella capçada estava plena de tresors. Hi havia caixes de fusta plenes de monedes d'or, baguls plens de monedes de plata, cofres plens de joies, amarracades, collars, pulseres, anells, agulles de pit, maragdes, rubis, diamants. Se quedaren els dos, el dolçainer i el tabaleter, que diuen: mare meva, això què és? I el dimoni es va dir: ale, ja podeu cobrar. I es va girar de cul. I el tabaleter anava a agafar a dos mans d'aquelles caixes i el dimoni li va fer: pagaratge! I el dolçainer, perdó, el dimoni no, el dolçainer li va pegar a les mans, i el dolçainer se'n va anar a la caixa on estaven les monedes d'or i va agafar una única moneda d'or i se la va quedar a la mà. Quan el dimoni es va girar, els va maleir, perquè el dimoni té molt mal perdre. Ja, què heu fet? Què heu fet? Va dir el dolçainer: agafar el que havíem quedat. Nosaltres som homes de paraula. I el dimoni es va dir: amb un cèntim més que haureu agafat, d'ací ja no haureu eixit. Aneu-se'n fugint. I així va ser com el dolçainer i el tabaleter tornaren de l'infern, perquè els músics valencians són homes de paraula. I compte comptat, ja s'ha acabat i per la ximenera se n'anà volant. Us deixa en Ferrara. Bon dia. El conte que vaig contar també fa referència al dimoni. Ocorria en el meu poble fa uns 100 anys. Hi havia un home que era molt grandot, era ferrer, i que això li diuen el ferrerot. I aquest home va aconseguir enganar el dimoni, us ho diré. Resulta que netejant els satisfets en casa es trobava una ampolleta, i fregant l'ampolleta, de cop a repent la destapa. I de cop a repent fa una fumaguera tremenda. I en seguida, dins d'aquesta fumaguera, apareix un gegant enorme. I en seguida diu: jo soy el diablo. Sí, el dimoni sempre parlava així. I
Digo, yo soy el diablo y llevo encerrado aquí más de 1000 años y tenía unas ganas de acabar con la humanidad. Tú vas a ser el primero. Y él dijo, ¿qué? Tampoco es igual yo que te ha salvado, yo que te atreves a ir y se te soy. Digo, ah, es que el demonio no premia las buenas acciones. Y entonces él dijo, pero es que no me acabe de aclarar yo como un personaje tan enorme a poder ser capaz de decirle a esa poeta tan chicoteta. Y el demonio, parate para presumirle, dice, oh, es que yo soy todopoderoso, igual puedo convertirme tan grande como una montaña que volverme como una hormiga. Y digo, eso podría morir yo. Y está, rum, torna a desaparecer el fum y aparece el demonio dins de la poeta. Y el tío frenot, pa, el tanque enseguida y deixar el demonio tancat. Y el demoni allí clamava, déjame salir, déjame salir, no te haré nada, pero mira, los tres primeros deseos que pidas, te los voy a conceder. Y enseguida él diu, bueno, pues espérate un poquet y aniré a consultarlo a la dona. Y el destapa, y la dona, era la dona del ferrer, y tenía un cullerón de fusta. En casa del ferrer, la cullera es de fusta. Y lo primer que li se va a aclarar va a ser dir al dimoni d'ella, envieu-me un cullerot. I en gira, rum, davant d'ella apareix un cullerot tremendo per poder escudellar. I l'home es queda mirant la xica. Després de que podíem haver demanat el que mos haguera donat la gana, que és ocorrir, demanar un cullerot, i ella diu, ai, el que feia falta, diu, que te'l saben en el cul. I en el cullerot, rum, dins del cul de la dona. I tingueren que gastar el tercer desig para que le traguen el cullerón. Cuento con Tati, se acabó. Bien, bien. Buen día. Buen día, jefe. Sí. Bon dia. Esgreixets i altres. Esgreixets és així com definien els nostres avantpassats. Eren uns animalots de raça indeterminada que vivien amagats en les axes i entraven fins al carrer del poble les nits de tramuntana o de restant quan tot el món estava bon al foc. I vos conto la història. La nit no era xispàcia. Els llampecs i trons preixien la marquetà de València en falles. Anava una figura sinistra per un marge, per un sac al coll. Com feia, estava cansat, se va sentar en el marge i va fer un monòleg. Jo sóc també del sac. Un home espanta criatures. I vaig per el poble i xiquet que va sol al sac. Que va parir a sa mare al sac. Que no creu a su pare al sac. Per això va entrar un animalot en forma d'home i el pobre home del sac se va assustar. Diu, no s'assusté, jo soc un creixet. Jo soc un creixet. I si veig un xiquet sol, l'agarre. I si es perd, l'agarre i me xupa la sang. Diu, coi, me roi que jo. I en això entra un altre fantasma, però mira, si era lleig que els dos volien pegar a fugir. No se us deu, jo sóc el Botoni, sóc l'encarregat d'emportar-me els xiquets que ploren, que no se mitgen el dinar, que van i fan patir.
I diu, però ara estem envaïts per uns, una raça d'anglosajons, que són uns aquests dies, una tribu germànica que envaïen el sud i l'est de l'Anglaterra, que se pinten, se disfracen en la festa que es diu de joven, que fa molts segles, el 6 de quart, el 31 d'octubre, celebraven la festa del Déu dels morts, amb les cares pintades de sang, com el pobre fan les botifarres de seva. A descomptar la paraula sang, el greixet se va llepar les herbes. D'això volia parlar, va dir l'home del sac. Podríem fer una manifestació reclamant nostres drets d'espantacreatures. En pensar-me pot caber, més pense si ara fan manifestacions i no fan cas. Nosaltres, que som tres, estantaran de fons i tancaran la presó. També comenta i es parla de zumbi. De zumbi serreta també me'n recorde, això m'ha votat-hi. Vostè és l'agita del sac. Això és jugador de futbol, i va replicar l'home del sac. Un llampec i un fort tro acabar aquella conversa i entre el llampec i tro desapareguen els tres personatges mentre es provia un aigua santes. S'ha acabat. Hola a tots. Mireu, aquesta història meua és totalment verdadera, eh? Per tant, potser no és tan espectacular, però va ocorrir exactament com jo la vaig a contar, i és la història del moro Musa. El moro Musa vingué a Montortal en l'any 715, nada menos. Mireu, jo el primer vull dir que Montortal el porta en el cor, dins del cor. No solament en la xapa esta, que porta sempre, ahí diu Montortal. I molts amics, i d'això també. Ahí diu Montortal. I el moro Musa està ahí en un quadret, si algú vol morir per si el coneix. I per què? I per què porta jo a Montortal des del cor? Per què? Doncs mireu, perquè sé que en Montortal, quan plou, cada gota que cau és una carícia que arriba del cel, nada menys. El moro Musa va plegar allí en l'any 715 i va veure una terra tan rebonica, no hi havia cases encara, i una muntanya que era un bon assentament militar. Ell anava amb tot un exèrcit, però ell destacava, el moro Musa destacava entre mil, portava una capa blanca, una faixa roja i una cimatarra, que és l'espasa que la portava travessada en la faixa. La cimatarra nada menos que seria la tallacaps. Ell no respectava res, era mig que veia. Ara, els enemics, doncs, quan ven arribar, diuen que ve el moro Musa, que ve el moro Musa, i pegant a fugir-lo per sentar en batalla. S'apoderà, en no res, s'apoderà de Montortal. Montortal té, després de tota una història de noblesa, de marquesos i condesos i marquesa de portuguesos. Entonces, el moro Musa va estar allí un mes i se va enamorar de Montortal.
casi tan como yo, bueno, un poco menos. Y va a voler deixar una marca, se diu una huella, pero es que en València la paraula huella no me va ser, es la única paraula que no me va ser. Y entonces va fer un molde del peu d'ell en pedra, el va posar dins d'un cofre i el va soterrar en la muntanyeta que hi ha. I aquesta muntanyeta és tan rebonica que se diu el monte on naix el sol. És el nom més bonico, crec jo, que és el més bonico de tota Espanya. El monte on naix el sol. El Boromusa va, a més, va venir a Montorzal i va donar una bendició i va dir que el camí que porta a on està soterrat el molde és el camí de la pau i no n'hi ha camí perquè el camí és la pau. Moltes gràcies. Bon dia. Este conte pues, se conta entre dos persones, normalment el conte és el xiquet, però jo havia pensat en fer-lo perquè tots les aplegaran més que protagonitzaren una que fera mi abuela i una neteta. Vale, pues la abuela es una persona mayor, no he vist ninguna dona d'ahir per fer el conte més real. Tens una neteta o algo? Una neteta? Molt bé, especial, correcte. Això és un experiment. No sé com així, a lo millor se riu. Bueno, que l'encime el disco dur. Bueno, això era una xiqueta que no era mala, però era algo revoltoseta i sempre anava per que sí, per que allà i no parava mai. I un dia li diu a sa abuela, donem el fuset. El fuset, diuen si era una ulla de fusta o no sé què, i abans filaen o no sé què. I jo això no ho he conegut, perquè este conte és de dos anys. I aplega i la xiqueta agarra d'això i sa abuela diu, no vagis al riuet, perquè arribat al poble havia un riuet que no era molt gran, però portava prou àvia. I entonces els xiquets no anaven a la platja ni res a nedar. Entonces no hi havia ninguna xiqueta que sabés nedar. I els xiquets encara anaven a alguna séquia i practicaven alguna cosa, però els xiquetes no. I Marieta, no vagis al riuet, eh? No, abuela, però la xiqueta, com era tan traviesa, i ella no parava mai, com se'n va al riuet. Comença a llir l'ulla, va que sí, va que allà, va i li cau l'ulla. I ella no sabia nedar. I entonces li s'ocorreix, peixet, trau-me el fuset, i esta nit ell girarà sent mi. I torna, peixet, trau-me el fuset, i esta nit ell girarà sent mi. I ho va dir un ramat de voltes, va eixir un peixet que no era molt gran, però tenia damunt, així, damunt de llum, tenia tot ple de punxes i d'espines i així, de cerdes. I s'arriba i diu, ale, ha de treure, però està indret mai així d'en tu, diu, sí, no patisies. I ens hi atrau el fuset i li dona. I ella se'n va a casa i s'ha de dir, com està això? Banyant. M'havia caigut en el riu d'això. Ui, i no t'havia dit l'abuela que no anés pa que el riu d'això? Ai, mira, doncs m'he anat. I esta nit he de vindre un peixet a xitar-se a mi, perquè el peixet anava a Noel i frescor que feia allà, doncs ell xitar-se una nit, vaig de la tapobreta i tot, doncs li venia de primera.
i es van agitar-se l'abuela i el peixet, van agitar, oi, l'abuela i la neteta Marieta, se van agitar-se. I es xiten els dos acurrucaets i entonces les portes solien tindre un forat d'aixina que era perquè el gat entrara així al carrer i entrara com vivera. I el peix no era gran, el peix era peix xicotet. I quan estan agitats, agarra i diu: Marieta, ja estic a la porta de casa. I ella feia: aigüela, tu digues aigüela. Marieta, ja estic dins de casa. Aigüela. Marieta, ja estic a la porta al quarto. Aigüela, aigüela. Marieta, ja toca la barana de llit. Aigüela. Marieta, ja te toca el pelot. Marieta, ja te toca el pelollet. Marieta, ja te dic. És que abans no coneixien a Halloween, això que li diuen a ells, que eren els pares. No sé disfressar, eh? No sé disfressar. Asegur la primera que no veig que estava ahí l'abuela i la teneta. Hola a tots, bon dia. Me diuen Quica i jo tinc 3 nets. Un ja té 20 anys i els altres dos tenen 12 i este 25 de novembre ne farà 13. Però quan eren xicotets els caps de setmana els agrada molt vindre a la casa, que encara ve. I els agrada que es contar històries. Històries meues, no cuentos de... No, històries teues, vuelta. I jo els havia una, que es deia el Fly de Fleiro, i jo m'assentava. I jo feia: jo sóc el Fly de Fleiro, de la capa de l'Aragó, i el que passa d'estar allà, me lo como en un suplidor. I ells, quan sentien això, es mataven a baix. Si passaven i jo els tocava... Però la història és que a la data de per allà a l'Aragó, entès ja fa molt de temps, hi havia un convent de frares. I el convent de frares a cada un tenia la seva tasca. Uno s'encarregava de cuinar. Dos s'encarregaven de la neteja. I diuen que allò estava més net que brilluïa com si fora or. Allí no hi havia ni una mota de pols. I altres tres s'encarregaven de la terra. Sembraven que eren ells: tomàquets i pimentons. Collien batxoqueta. Teníem bresquilles i melons. O sigui, que als pares no faltava de res. Tenien de tot. Però resulta que n'hi havia uno que era més jove, però aquell no estava conforme en res i renegava de tot. I estaven tots fardes, perquè cada un feia la seva tasca, però ell no volia fer res. I va, i el superior li diu: mira, vaig a castigar-te. Ja que no me fas cas, vaig a castigar-te. Te n'aniràs al castell que n'hi ha dalt a la muntanya. I allí n'hi ha 3 tesors. Tu seràs el guardià d'ells. La persona que pugui entrar allí i agarrar un tesor per la seva necessitat serà el que t'alliberarà de l'encantament este. Perquè jo el castell no t'ho tinc que llevar fins que tu no te portes bé. I allà que se'n va al pare. I era molt grandot. I resulta que havia un poble que havia un bruixot i havia fet un encantament. I havia tirat uns pous màgics, però eren roïns. I el poble es va fer en una foscor, no havia sol, sempre era de nit. Els xiquets no podien jugar al carrer, no podien anar a l'escola, res, estaven sempre en casa. I allò no podia ser, sempre de nit, no podia ser. I els tres amics vam dir, que eren molt valents: anem al castell. Llavors hi podem traure els pongos que n'hi ha allí, màgics, per poder llevar l'encantament. I allà que se'n van els tres. I anar pel camí, dient: com ho farem? Diu: pues vosaltres dos l'entretindrem i tu entres per darrere, que aquell era més valent.
Ja estava fent-se de nit i feia molt, molt, molt de fred. Com que apleguen allí i el clare estava a la porta. I en seguida que apleguen allí, diu el clare, jo sóc el clare Flairón, de la capa de l'Aragó, i el que passa d'estarrallar, me minxa en un xupidot. I aquests que senten això, arranquen a córrer i no volen entrar, tenien molta por. I se reuneix de treball després al mig d'una placeta que hi havia allí. I diu, tenim que fer front a la por està, perquè si no entrem en el castell, el poble nostre sempre estarà en la foscor. Doncs va, anem a l'hora. I allí que tornen a anar. I apleguen allí el flare en la capa a posar en una caputxa i era grandíssim, torna. Jo sóc el flare Flairón, de la capa de l'Aragó. I el que passa d'esta ratlla, me'l minxa en un xupidot. Però, esto va ser per davant d'ella, comencen a enredar-lo i l'altre s'ha entrat per dins. I va poder agarrar els polvos. I quan va eixir, va dir al flare, gràcies que he pogut entrar. Perquè així el meu poble tornarà a tindre sol i els xiquets podran jugar en el carrer i podran anar a l'escola i fer de tot. I va dir, i diu, les gràcies te les dono jo, perquè resulta que gràcies a tu jo tornaré a com meu i seré com tots. I això m'ha ensenyat a mi a no ser com era, perquè era mal, era rebelde i no feia cas a ningú. I ara, des d'aquest moment, te dic que jo tornaré a ser bo. I així s'acaba la història del flare Flairón, de la capa de la rebel·la. Sí, sí, oi, perfecte. Bueno, bon dia a tots, a xiquets principalment. Jo vaig a contar-vos un susurit. No és una història ni un cuento, no. Això és un susurit que ocorria en el meu poble. Jo ja tinc molts anys, molts anys. Pues vaig néixer a l'altre segle. Però bueno, en el meu poble havia un home que li diuen Bernat Granero. Tenia un carro i una haca més guapa que el món. Sabeu el que és una haca? Un cavall? Un cavall, una haca. La que els llauradors gasten per anar a l'horta i llaurar. Això és una haca. Bueno, pues, el tio Bernat, estic parlant dels anys, ojo, els anys 40, 43, 44, 45, bueno, el tio Bernat tenia un camp de 8 fanecaes. Sabeu un camp de 8 fanecaes o com és de gran? Ja us ho diré. El terreny d'un camp de futbol necessita 8 fanecaes. Pues així era el camp del tio Granero. El tenia en la Casa al Pi, a partir de la Casa al Pi, i anava pel camí dels Olivarons al seu camp tots els dies. Bueno, al final, un any pensa fer en el camp moniatos. Diu, un any farem un camp de moniatos. Ja, què camp de moniatos va fer? Era l'enveja del terme. Tots passaven pel camí dels Olivarons a veure el camp del tio Bernat. Ja, què camp de moniatos? 8 fanecaes de moniatos. 4 moniatos n'hi ha en 8 fanecaes. Bueno, tan bon moniatar va fer, però aquell any va tindre la mala pata de que no se pagaven els moniatos. I ningú li dia res dels moniatos al tio Bernat. Tio Bernat cull els moniatos, se'ls emporta a casa i on es deixa? On se deixen els moniatos? Baix a la cova. En els pobles, les cases tenen una cova baix que és on se deixen les collites per a que no se podrigin. Bueno, allí tenia 8 fanecaes de moniatos al tio Bernat. I com ningú li dia res, això va passar, eh? No, això no és història, no, és de veres. Com ningú li dia res de moniatos, l'home no venia amb moniatos. Aquí estan els moniatos. Tenia un fill, li diuen Bernaito, fill d'ell, anava a escola, igual que vosaltres, igual. I anava a escola tots els dies. I pensa l'home, diu, què? Al mestre d'escola no li agradaran moniatos torrats.
La época del 44, 45, 46, el mitjà és el que fora. M'ho anirà tot ràpid, el que fora. Bueno, pues, vaig pensar el meu, diu, ah, vaig a ficar-li quatre moniatos en la bolsa del meu fill, pel mestre. I això va fer el seu xiquet. Quatre moniatos, va dur, sé que vols, sé que vols. Dir-li que molta gràcia a ton pare, dir-li que, bueno, els 3-4 dies el mestre diu, vaig a ficar-li quatre moniatos més. Fica quatre moniatos més, i allà va el xiquet de la bolsa, moniatos, i el mestre més content que el món. Menjava moniat tot el rat. Bueno, perdoneu, això dels adelants de ara no és. Bueno, quan ja estava 3 mesos menjant moniato el mestre d'escola, l'home aquell carregant-li moniatos, el mestre diu al xiquet, diu, no dic jo, li diu al xiquet, diu, que en ta casa no n'hi ha gallinetes d'aixes que ponen ouets i conillets d'aixes que corren i talles el coll i fan paelletes. Sí, sí que n'hi ha, sí que n'hi ha. Dir-li a ton pare. Xiquet va a casa i li conta a son pare el que havia de dir al mestre. El mestre diu que si n'hi ha gallinetes, si n'hi ha conillets. Diu, ves-la, pues quan te ho diga, dir-li això. Els anem a tornar el xiquet a escola. El mestre, el mestre me porta avui el seu eix, el conillet. Vine pa que sí, li has dit això a ton pare? Sí. I què t'ha dit? El xiquet se queda pensant i diu, m'ha dit que entre vostè i l'aca s'heu d'acabar els moniatos. Això li va passar al tio Bernat Granero, fa 4 dies que va morir en el meu poble, als anys 40. Bon dia a tots, els majors i els xiquetets. Vaig a dir-vos una poesia del que antigament solia passar. Disputaven en València, en la plaça del Mercat, un carlete, un alcireño i un de Guadassuar. El de Carlet ponderava totes les coses que en aquell poble hi ha. El pont del riu, tot el que hi ha. El d'Alcira rullava i es dia, sapeu, germans, que una pàtria és molt millor del que alguns han pensat. Té places de requetxupete, botigues bones i grans, i un senyorio que dona 15 ratlles valencians. I taronxes són reines de tots els taronxerals. Taronxes digui en seguida aquell de Guadassuar. Ja veurem qui s'emporta el premi quan passen 3 o 4 anys. Tot el que tens són pilotes, li contestà un valencià que passava per allí mentre estàvem parlant. I sense les pilotes, que primer les deixeu porcar per a menjar-vos-les en el dia del tornat. Home, ho dirà vostè això de broma? Mira que no n'hi ha fira com la deua de sugar. I estant allí disputant, passa una xica, morena, redona i viva. Escolte, vostè és d'Alcira? A què es diu de sugar? És vostè valenciana? S'han equivocat. Soc alcudiana, Santo Cristo. I en el seu poble n'hi ha moltes com vostè prenda. Si sou d'allí la més lletja, com que vaig a calcular. I tots atents en la boca oberta m'ha quedat. I ja no es disputaré més i sempre ha quedat bastant a portar. Perquè és que aquests tres pobles sempre estàvem despotricant-se. Per això, tant que l'estat bo. Si no sé si algú l'ha saltat, que poder la saber serà plan. Perquè és molt antiga. A mi me l'ensenyaren quan era xicoteta, que tots es feien funció de tenir xiquets. I quan era xicoteta me l'ensenyaren. Però avui vaig a dir-los. I ara, per a rematar, el gran artista Dani Miquel ens farà la conclusió. Ah, sí? Anem improvisant sobre la marxa, no? Cerrant en temps només. Voleu una pregunta? És que no estem així tot el grup de lleieries. Hi ha un altre membre que avui, precisament, com jo al València, tenia primer un suc d'anguiles almorzant
perquè diu que no es podia concebir el partit de futbol sense fer-se primer el sub de Miles i després tenia que anar al partit de futbol del València. Bueno, el cas és que ell tenia preparat un conte i diu, com no podré estar contant el conte vostre, que també anava de port, resulta que havia en Alcúdia un sastre ambulant que anava casa per casa fent tratges i tot el d'això, anava per les cases de camp, anava als pobles, i un dia acabava quasi de nit la faena i venia de Benimodo, el camí de Benimodo passa per davant de la porta del cementeri d'Alcúdia, i estava ja plegant al poble quan al costat tenia una muntanyeta, es diu el Castellet, allí estava el castell dels condes d'Alcúdia antes, i s'enganxa, bueno, se queda, nota que darrere i s'enganxa, i era precisament el dia d'ànimes, que no és la vespre de Tots Sants, sinó és el Sant Demà, quan teixien les ànimes del purgatori. Ai, senyor, solta't, per favor, que jo t'ha posat totes les dies l'animeta perquè aixires el purgatori. Per favor, solta't, que jo no fas res, jo sóc un sastre ambulant, un pobre sastre que vas per ahir guanyant-me la vida. I bueno, va estar plorant fins que per fi va i es queda dormit, enganxat en el baixos. I allà a les 9 del matí, quan havia estat tant de temps, estigui molt de temps dormint, sent la calentoreta del sol que estava ja pegant-li i es gira a veure què passava, diu, i així estic jo encara sense res, i es gira i veu que era un albercer i es trau les tisores de tallar que duien sempre els sastres en el saquet, es trau les tisores i diu, i en un cop es talla l'albercer i diu, si haguera sigut un home igual t'havia tallat el cor. Canta primer Dani i després també el voltant de campanya. Ai, mami. Quins artistes, quina part. Doncs nosaltres cada mes a la Biblioteca de l'Alcúdia fem una actuació d'ells i intentem també personalitzar-ho, i ara com estàvem en l'època de la nit de les ànimes, que no sé si ho feu bé això, però la nit de les ànimes és l'única nit que poden eixir les ànimes del purgatori i fan de les seues. Tot aquell que no ensigna un siri perquè sàpiguen tornar a casa, mantindran tota l'ànima tot l'any per la casa. I el que ensigna un siri a baixar les ànimes ja poden pujar al cel. Així que jo que vaig fer una cançó, la Maria no té por, no se la conegueu, però vaig fer una cançó també que vaig a replegar de Cosentaina, d'un llibre que es deia La cançó era del Butoni, i una cançó que es cantava per agafar les sigues per poder fer d'ells el que volien els pares, perquè no eren ningú. Aquesta cançó és de les úniques que he trobat i fa així. La conegueu? Vosaltres la conegueu? Cantar 40.000 vegades. I que la conegueu? Jo sóc el Butoni, parent del dimoni, gent infernal, que sempre guaita per fora del pany, i aquell que plora, jo me l'endú, rostit o fregit, ho fet en un suc, curru-cucu, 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 curru-cucu. I ara diu així. I aquella nineta que creua sa mareta i el coll em porta sempre penjada una creueta, no me la menge jo, no me la menge jo, ni rostida, ni fregida, ni feta en un suc, curru-cucu, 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 curru-cucu. Molt bé, això és la cançó. Podeu aplaudir? És la cançó que vaig fer per a dedicar a les espantacriatures valencians, com està el Butoni, a Cosentaina i el Coll, l'home dels nassos a... L'home de les orelles a... La 40 Paula a Tibi i a Sueque, la Bolanchera a Morella, els greixets a l'Alcúdia i les urnes a... Molt bé. Estos personatges estan dormint, però no fa molt. Entraven dins les vostres cases i pujaven el primer escaló. Sores de por, 1, 2 i 3.
Així no es pretén un barro més fort. Sols de por, 1, 2 i 3. Més fort! Pujar en el primer escaló. Sols de por. Segon escaló. Tercer escaló. Canvio de vocal. I tocaven a la porta, punyet. Punyet. Marieta, Marieta, estic en el replà. Ara bon crit, apropeu-vos. Però ho farem durar. Perquè les coses boniques s'han de fer durar. Veritat que sí, pares i mares, eh? Vinga, anem a contar els personatges que vaig a cantar. Si els conegueu tots, si els contem, regalaré el llibre al museu, que ja el teniu, eh? I si no conteu, també el regalaré. Però contar, arriba el lloc feroce, per la nit, ja tenim un. La Maria que sopava i ha tirat un altre llit. La 40 maula ha caigut del terrat. I a la volantera el peró se li ha trencat. La mare dels peixos, tu cala i el dimoni, no me deixa sol, perquè se li el putoni. No té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por. La Maria no té por. Els fantasmes ja no tenen llençol. Les bruixes, burruixes, ja no van de dol. La ser de tres caps, sort li queda un. I els dracs d'avui dia no tiren foc ni fum. La vella pinta, creixent i pardalor, la monerosa, bruixes i bruixos. No té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por, no, la Maria no té por, no té por, no té por, la Maria no té por. Bueno, com això és la primera actuació que la Diputació m'ho regala i nosaltres estem disposats a vindre sempre que vulguin ells, això se té que acabar en un volteig de campanes. En els pobles diguem volteig general. Llavors anem a fer una prova. D'ahir de la madera pa que sí, vosaltres tots aneu a dir, anem a veure, aneu a dir feliu, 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 que això és la campana xicoteta. Feliu, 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 feliu. Quan jo diga tres, tots alhora. Una, dos i tres. Feliu, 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 feliu. Muy bien. Vosaltres sou la campana xicoteta. Del quadre tablero pa callà, els majors van a dir clau menut. Perquè clau menut és la campana mitjana. Clau menut. Una, dos i tres. Clau menut, clau menut, clau menut, clau menut, clau menut, clau menut. Muy bien, muy bien. I ara sí, els majors, perquè ja tenen molts anys. Quan són majors van a ser la campana grossa. I la campana grossa va dir tomba-li nano. Una, dos i tres. Tomba-li nano, tomba-li nano. Tomba-li nano, tomba-li nano.
ara cada un va a dir el que ha ensaiat a dir. Una, dos i tres. Feliu, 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 feliu. Vinga, va, que no se senta les campanes, senta el peix general. Vale, prou, prou. Ara, a vestir-se i a la professora. Adéu a tots. Els pollastres, els heu sentit cantar alguna vegada? Els pollastres no sabeu el que són? Sí? I com canten, no ho sabeu? Pues se comuniquen i fan Cristo Natio! I els altres li contesten Ya lo sé yo! ¿Quién te lo ha dicho? Yo que lo he visto! Així la canten els pollastres. Conten el xiquet que un dia era penjat al gorrino, que lamentava el seu sino plenament com el sud. I ara un xiquet té el món més gorrino que jo. I va tindre contestació. Un porc de guisa porquera va grunyir d'esta manera. Com tu no n'hi ha ningú. Bueno, pues estos estarían en China todo el día contando historias. Porque eso es una biblioteca en pates. Yo que os conec, que os sé. Bueno, que finalice ya. Moltíssimes gràcies. Jo m'ho he passat fenomenal, suposo que vosaltres també, i esteu convidadíssims quan vulgueu a vindre al Museu València de l'Enologia, a la biblioteca del museu, per a contar-nos totes aquestes coses meravelloses, perquè sou una bona biblioteca. Molt bé, jo vinc a la biblioteca. Gràcies.